Moltes gràcies per ser aquí. Hem canviat una mica el planning perquè aquesta és una tarda, avui és l'aniversari de l'entrada en presó dels Jordis i hi ha actes. Aleshores intentarem avançar una mica el programa perquè els que han de marxar puguin marxar una miqueta d'hora. Dit això, benvinguts a aquesta taula rodona i aquest diàleg que tindrem amb l'Andestrat i els representants polítics, als quals agraïm molt la seva presència i l'esforç de ser tots en aquesta taula avui. Han excusat la seva presència Ciutadans i el PP, als quals també havíem convidat, però per raons que desconeixem no han pogut estar aquí. I a la introducció de l'acte ja explicàvem una miqueta quin era el context i quina era la motivació que ens portava avui a fer aquest diàleg amb l'AN per parlar de quin és el futur de la gestió de l'aigua a l'àrea metropolitana. Perquè el debat de la gestió de l'aigua és un debat que vam encetar fa molts anys, que l'any passat va prendre una importància capdalt. Hem vist unes campanyes de publicitat, unes campanyes de recursos judicials molt fortes l'any vinent. Però dintre de tot aquest context de remunicipalitzacions i de mobilització en torn de la gestió de l'aigua que estem vivint a casa nostra, la setmana vinent tenim una manifestació a Igualada, la segona manifestació per l'aigua pública a Catalunya, que serà el dissabte 27 a Igualada, al qual us convidem tots a anar. Aquest dissabte tenim la constitució de la taula del Llobregat, on molts dels moviments al voltant de la conca del Llobregat s'ajunten en una jornada a Molins de Rei per construir el que serà una taula que pretén encetar el diàleg amb l'administració i la col·laboració entre les entitats. I enmig de tot aquest context de remunicipalitzacions que segueixen succeint a casa nostra, aquest agost remunicipalitzava Massanes, el 10 de desembre començarà a funcionar l'empresa pública de Terrassa, doncs estem a l'espera a l'àrea metropolitana d'una sentència que ha de ser ratificada pel Tribunal Suprem espanyol i que possiblement anul·larà la creació d'aquesta empresa mixta que tenim operant ara mateix a l'àrea metropolitana. I per tant creiem que abans d'entrar en període preelectoral era molt interessant aprofitar la visita de l'AN que ens expliqui quina és l'experiència de París, que també és una regió metropolitana on van decidir remunicipalitzar l'any 2008 i que va remunicipalitzar l'any 2010, i poder debatre amb els representants municipals quines són les idees que tenen per la gestió de l'aigua a l'àrea metropolitana un cop sapiguem aquesta sentència i quins passos s'estan fent fins ara i quins són els passos que creuen que s'han de fer des de les institucions però també des de la ciutadania. Llavors, per no entretenir-me més, li dono pas a l'AN, que ens explicarà com es va prendre la decisió de remunicipalitzar allà a París, quin va ser el procés, quins reptes, quines dificultats es van trobar, quines sorpreses. I també li demanarem que ens parli una miqueta d'aquest observatori ciutadà pioner, que va ser el primer que es va crear a París i del qual ella va tenir la iniciativa. Doncs també us dic a tots, faig participar a tothom, que intentaré ser una mica estricta amb els temps perquè no ens allarguem i sobretot perquè puguem tenir espai per preguntes i per debat, que és la part més interessant. Bonjour, merci beaucoup. Moltes gràcies, Míriam. Moltíssimes gràcies per aquesta nova invitació. Em sap greu, no parlo ni castellà ni català encara, però potser un dia ja ho podré fer en català aquí. Però, en fi, us presentaré aquesta tarda les raons que van portar la ciutat de París a tornar a la gestió pública de l'aigua, sabent que, i això té una importància molt gran, que França és el país que més ha delegat els seus serveis d'aigua i de sanejament al món. I allí hem vist la creació de les dues multinacionals més grans, que són Suez i Veolia. París no va escapar a aquesta regla de delegació de la gestió el 1985, de fet, abans del 1985 era un servei directe gestionat per la
l'administració de l'Ajuntament de París al 1985. L'alcalde de París, Jacques Chirac, va prendre una decisió totalment política que no estava basada en cap mena d'estudi o res de trencar aquesta gestió pública de la ciutat per crear tres operadores privades. Llavors es va crear una societat d'economia mixta per la producció i el transport de l'aigua i dos contractes que van ser donats sense cap mena de mercat públic a dues filials de dos grans grups que eren Suez i Veolia, que era la General des Eaux, que era que pertanyia a Veolia, i la Lyonnaise des Eaux per la riba esquerra. Un contracte. Si llegim els contractes, hi havia molt pocs objectius tècnics, però molts paràgrafs sobre la fórmula que permet fixar el preu i les marges de beneficis dels administradors. I, de fet, aquesta gestió va ser criticada per molts informes, va ser criticada per la seva absència de transparència financera, la seva opacitat, l'absència del control de l'Ajuntament de París. I nosaltres, quan parlo a nosaltres, és la nova majoria municipal que vam guanyar les eleccions al 2001, una nova coalició municipal sota Bertrand Delanoë, una coalició d'esquerres, hi havia socialistes, verds, jo era dels verds, comunistes i d'altres moviments també de l'esquerra, que vam crear aquesta coalició al 2001. Per gestionar París. I Bertrand Delanoë, amb el seu equip, va decidir reconfigurar, repensar el servei de l'aigua. No va decidir remunicipalitzar des del 2001, no va voler remunicipalitzar des del principi, va dir tornarem a prendre el control. Llavors va crear un servei dins de l'alcaldia, un departament de control del servei de l'aigua, i el 2003 va començar unes negociacions amb els distribuïdors. I llavors es demanava a aquestes empreses de tornar una part dels diners. Aquí ja estic resumint, perquè les marges eren molt importants, els beneficis eren molt importants per reutilitzar aquests diners. 150 milions d'euros que haurien de ser reinvertits. Llavors tenien contractes de 25 anys que van ser signats el 1995 i que s'acabaven al desembre del 2009. Llavors Bertrand Delanoë va demanar a aquestes empreses de tornar a reinvestir alguns dels beneficis, i això sí que és un punt molt important que voldria subratllar pels que estan a favor de la delegació, que fins i tot amb una bona gestió sempre hi ha una asimetria d'informació i mai no es pot, i és el que vam descobrir amb aquestes negociacions, mai no es pot tenir un control veritable de la qualitat i del servei. Després d'aquestes negociacions, l'alcalde de París i el seu equip, nosaltres vam decidir fer un estudi per veure quin seria el millor servei de les aigües a París, i després de molts estudis, discussions, comitès de concertació, hi va haver molts estudis, vam decidir que hauria de ser només un operador públic per tot el servei de l'aigua a París. Llavors vam convèncer l'alcalde, i jo voldria insistir sobre aquest tema, perquè l'alcalde estava convençut per raons polítiques, perquè l'aigua és un bé comú i llavors és preferible no tenir beneficis sobre la gestió de l'aigua, però també per raons d'eficàcia. Les raons eren polítiques, ideològiques en el sentit noble, però també per raons de gestió i raons pràctiques. Llavors es va comprometre amb els ciutadans parisencs el 2007, perquè el 2007 estava en plena campanya de reelecció, perquè al març del 2008 teníem les noves eleccions municipals. I llavors ell es va dir que si estava reelegit crearia un servei públic de l'aigua a la ciutat de París. Hi havia, és clar, moltes pressions dels grans grups per assegurar-se que això no seria
seria una aposta política seriosa i un compromís. Els grans grups pensaven que només eren paraules electorals, però després de les eleccions del 2008 vam ser reelegits. Llavors jo era regidora de l'aigua i em vaig ocupar de la remunicipalització. Llavors tenia un any i mig per fer la transició entre el model privat amb tres operadores, la Societat d'Economia Mixta i les dues filials dels dos grans grups, cap a un sol operador públic. I llavors una empresa pública, espero que l'intèrpret sabrà explicar què és una empresa pública. Una empresa pública que té una autonomia financera, que té una personalitat jurídica. Això vol dir que no hi ha accionariat, és un consell d'administració, de fet, té un pressupost autònom, una persona jurídica, vol dir que pot anar a tribunals, perquè, per exemple, hi va haver una campanya contra la qualitat de l'aigua, i llavors nosaltres sí que vam anar a tribunals. Vam guanyar 8 anys després, però sí que vam guanyar la causa. I llavors vam crear aquesta empresa pública un any i mig després. Per fer aquesta transició no va ser una feina fàcil, va ser molt difícil, perquè havíem de passar de tres operadores a una, perquè havíem de transferir al personal, havíem d'harmonitzar a nivell de salaris, perquè teníem condicions diferents, salaris diferents, etc. I perquè havíem de tenir una harmonització i després havíem de tenir una millora, més eficàcia tecnològica i tècnica també pel que fa a la gestió, i perquè després les distribuïdores no ens van ajudar, tot el contrari, i llavors la decisió no va ser fàcil, però sí que ho vam poder fer. Però insisteixo en aquest punt, perquè el cas de París va ser un cas molt complicat, però tot i així, tot i que el cas va ser complicat amb moltes estructures jurídiques, etc., és possible fer-ho. Sempre hem de tenir una voluntat política molt forta de portar a terme la reforma. Tothom va estar molt compromès amb aquest procés, i el 1 de gener del 2010 aquesta empresa pública de l'aigua havia de ser operativa i operacional, i aquesta empresa pública s'anomenava Eau de Paris, Aigües de París. I molt ràpidament vam veure els beneficis que podia aportar aquesta remunicipalització, i aquí estic resumint. Si voleu fer preguntes més precises més tard, estaré encantada de contestar. Els avantatges, per exemple, pel que fa a la gestió i el control, perquè com deia abans, no hi havia cap mena de control sobre el servei. Ara tenim una empresa pública que està totalment controlada per l'Ajuntament, amb un contracte que conté 10 objectius que segueixen la totalitat de les activitats de l'empresa. Hi ha un seguiment polític, llavors hi ha una assemblea cada any general que discuteix i que controla el servei, i després hi ha un control de l'administració que té trobades de forma regular amb l'empresa pública i per la societat civil, en parlaré més tard. Llavors aquí tenim un sistema de control molt millor, tenim un consell d'administració que estava obert no només a la majoria i a l'oposició, però també a representants del personal i a membres de la societat civil. Llavors tenim un representant de France Nature Environnement, que és una organització mediambiental, i tenim una representant d'una gran associació de consumidors també, i tenim un o una representant de l'Observatori de l'Aigua. I llavors això és molt important, perquè aquest Consell d'Administració que està obert permet que tothom tingui exactament el mateix nivell d'informació, de transparència pel que fa a la gestió del servei. I vam crear aquest Observatori de l'Aigua perquè hi hagi un control democràtic i ciutadà de la gestió de l'aigua. Això vol dir que avui qualsevol parisenc o parisenca que estigui interessat per la política de l'aigua podria ser membre de l'Observatori de l'Aigua via
al Consell d'Administració a través dels canals de control podria demanar informació a l'empresa pública sobre la gestió. Llavors tenim una millor avaluació, un millor control per part de l'Ajuntament i per part dels ciutadans. Per altra banda, pel que fa al nivell financer, econòmic, social, etc. Des del primer any, de fet, evidentment, ara ja no és el cas, vam guanyar uns 35 milions d'euros. Seria molt llarg d'explicar com vam estalviar aquests 35 milions per moltes raons. Vam tenir uns guanys econòmics molt importants i la raó principal és que quan teniu unes operadores privades, llavors no només guanyen diners per invertir en el servei, més o menys, però en fi, però també guanyen diners per a través d'un procés d'enginyeria financera cada vegada més complicat per retornar aquests diners a la matriu. I llavors hi ha molts diners que van a la companyia matriu. I una de les raons per mi de defensar una gestió pública és que la factura de l'aigua, el ciutadà parisenc només paga el servei de l'aigua. No està pagant, no sé, dividends o està pagant beneficis a la societat matriu, d'altres operadors i a l'accionariat. Tot està internalitzat. El cicle financer és totalment tancat. I, evidentment, això permet d'internalitzar la rendibilitat econòmica i llavors vam baixar el preu de l'aigua d'un 8%, que era una baixada molt raonable, perquè havia posat d'una manera contínua tots els serveis de l'aigua, havien augmentat d'un 175%, era un augment continu des del principi del contracte i per primera vegada vam baixar la factura de l'aigua i això va ser una baixada raonable. No sé si és el cas a Barcelona, però a París tenim una baixada de consum també. Llavors, quan hi ha una baixada de consum, hi ha una baixada de facturació també. És clar, llavors a París no hi ha mai talls d'aigua, fins i tot les persones que no tenen sostre, hi ha ajuts socials per les famílies més pobres, més precaritzades, quan no poden pagar les factures, i hi ha un servei que les ajuda. Tot això es va fer per ajudar els usuaris, però no en detriment del personal d'aquesta empresa, perquè vam harmonitzar els salaris o les condicions de treball de tots els treballadors. Això va ser a l'alça, si voleu, i pràcticament tothom va sortir guanyant. Tots els que treballaven a aquesta empresa pública van sortir guanyant. I després, perquè també hi ha una altra cosa, és que tothom diu que tot el que és públic no es fa bé, tot el que és privat fa millor. I nosaltres vam demostrar que pel que fa a la innovació i el saber fer les coses, sí que érem millors que el privat. Abans del 1985 hi havia una gestió directa de la ciutat i la gestió, fins i tot la gestió comercial estava feta per empreses privades. Aquí no. En aquesta empresa pública tot està internalitzat, fins i tot la facturació, la gestió financera, la relació amb els usuaris, amb els consumidors. Tenim nous serveis gratuïts per a alguns, per exemple, un seguiment del consum per saber si hi ha fuites. Aquest és un nou servei que oferim als consumidors, als usuaris parisencs. I vam ser tan innovants i vam tenir uns resultats tan bons que des del 2011, des de la seva creació, Eau de Paris rep premis com a millor empresa que dona els millors serveis als seus usuaris. I això és un premi independent que reconeix la qualitat del servei que oferim als nostres usuaris. I aquí no tinc temps i és molt tècnic entrar en els detalls, però en fi, al mateix temps hem millorat
millorat la tecnologia dels sistemes d'informació. Llavors, tota la gestió de les informacions, que és molt important per un servei de l'aigua, perquè és un servei industrial, amb comptadors d'aigua, són 10.000 milions d'euros de patrimoni pel que fa a totes les instal·lacions. Llavors, un sistema d'informació que va ser millorat des del punt de vista tecnològic amb aquesta nova empresa pública. Ara tenim amb aquesta empresa pública, tenim l'obligació de passar, d'obrir qualsevol obra al mercat, un mercat públic obert. Llavors, si necessitem qualsevol obra, qualsevol obra de manteniment, etc., jo crec que és el cas també a Barcelona, com a París o qualsevol altre lloc, quan hi ha una empresa privada, per exemple, si hi ha obres de reparació de canalitzacions o canviar comptadors, etc., llavors sempre aquestes empreses que guanyen el mercat, el contracte públic el donen a subcontrates, i a París es feia de subcontrata en subcontrata, i llavors això tenia un impacte negatiu sobre la facturació, i és clar, el consumidor havia de pagar més. Ara, per exemple, la paradoxa és que hi ha més competència ara que tenim gestió pública, perquè el que no fèiem de manera interna, per exemple, treball sobre les canalitzacions o estacions de tractament d'aigua, etc. Llavors obrim aquestes obres a mercats públics. Llavors hem vist que les mateixes obres costaven molt menys, fins i tot 30 o 40% menys, si estaven fetes pels mateixos operadors, les mateixes empreses privades, filials d'aquests grans grups. I ara veiem que aquestes mateixes empreses ara ens fan aquestes obres molt més econòmicament. I ara, i això és molt important d'entendre, un contracte de delegació és un contracte que té un termini. I llavors és millor que hi hagi un contracte. Quan hi ha un contracte, és un contracte que té un termini, que s'acaba. Però una empresa pública té una visió a llarg termini. No hi ha un termini, un final d'aquest contracte. És clar que aquesta empresa pot acabar si hi ha una decisió política d'acabar-la. Però, en fi, aquesta empresa pública té una visió llarga i a llarg termini. I llavors tot el que s'inverteix, s'inverteix a llarg termini. Això canvia les coses, perquè podem invertir, per exemple, sobre protecció dels recursos naturals, la preservació dels recursos, perquè les aigües de París reben aigües subterrànies i aigües superficials. Per exemple, pel que fa a les aigües subterrànies, les zones de captació d'aquestes aigües necessiten polítiques de preservació a llarg termini que podem posar allí a terme, perquè no tenim aquesta limitació en el temps, perquè no tenim un contracte fixa que s'acaba en una data determinada. I això vol dir que des del plan democràtic, econòmic, social, mediambiental, la gestió és molt més sostenible, és molt més duradera, que ha fet que ha tingut les seves proves, i fins i tot l'oposició municipal, fins i tot la dreta, que estava totalment en contra d'aquesta empresa pública que ens va atacar davant del Tribunal Administratiu per poder parar la creació d'aquesta empresa. Ara, per exemple, la dreta no ha tornat, després de les últimes eleccions, la tornada a la gestió privada, perquè han de reconèixer que tot funciona molt millor. Els ciutadans prefereixen fins i tot... No estic parlant només dels electors de l'esquerra, tothom prefereix el servei públic. Llavors és un èxit polític, però és un èxit també pel que fa a la gestió. I l'any passat l'ONU, les Nacions Unides, van recompensar les aigües de París, Haute-Paris, en la categoria transparència, integritat, responsabilitat. Eau de Paris va ser recompensada per la ONU per tot el que havia fet des de la seva creació.
i no us voldria donar tota la llista de premis que hem guanyat, perquè n'hem guanyat molts. Llavors hi ha un reconeixement intern, però extern també. Alhora, llavors la meva conclusió és que el que ha sigut possible a París pot ser replicat en qualsevol altre lloc. No som més genials que d'altres. El que passa és que hem tingut una política, una voluntat política molt forta, hem pres el temps de treballar amb el personal, no teníem el recolzament popular dels ciutadans com aquí, per exemple, a Barcelona. Va ser una decisió molt política. Ara sí que tenim un recolzament ciutadà molt més gran. Ara cada vegada hi ha més ciutadans que estan compromesos més amb la política de l'aigua, però abans no la teníem quan vam prendre aquesta decisió. Llavors vam demostrar que aquesta gestió servia l'interès dels ciutadans i l'interès general. I llavors només podré incitar i motivar tots els meus companys polítics a de veritat engegar el debat aquí o a qualsevol altre lloc, perquè jo crec això, jo crec que això forma part dels serveis fonamentals, dels béns essencials, i nosaltres, homes i dones polítiques, hem de assegurar-nos que els ciutadans surtin guanyant. Gràcies. Moltes gràcies, Ann. Jo crec que pels que estem pensant en el futur de l'aigua a l'àrea metropolitana, hi ha moltes coses del que ens has explicat que ens ressonen i que ens faria molta il·lusió poder construir aquí a l'àrea metropolitana, crec, no? Per començar, un contracte que no estigui anul·lat per cap tribunal. Un observatori, també. Que l'aigua pagués només l'aigua, també ens explicava l'An. Que no estigui pagant beneficis i altres conceptes que no coneixem. Que les subcontractacions estiguin sota control de l'administració. I que no es donin al mateix grup empresarial sense cap mena de control sobre els beneficis que es fan. Que es millori el servei des d'un punt de vista no només econòmic, sinó també de sostenibilitat i social. I per últim, deia l'An que tothom prefereix la gestió pública, no? Que tothom estava content amb aquesta empresa. I aquí també tenim enquestes que diuen que el 80% de la població està a favor de la gestió pública. I llavors, ara, abans de poder-li fer preguntes a l'An, passarem a veure aquest últim punt que ens comentava l'An, que és que a París el que hi havia era una voluntat política molt forta. Llavors, ara seria el torn, no, dels representants que han fet un esforç molt gran per estar avui aquí i que ens puguin explicar una miqueta quina és la idea que tenen ells per a aquesta futura gestió de l'aigua. Comencem amb el Jordi Corones, que és regidor pel grup d'Esquerra Republicana, i et faig potser les tres preguntes de cop, o una a una, com vols. Val? La primera pregunta que ens plantejàvem era fer a tots, que farem a tots els grups i que us donarem 3 minuts per respondre a cada pregunta, és com és que, per què penseu que mai s'ha estudiat tenir una gestió pública a Barcelona i a l'àrea metropolitana? Com és que no tenim estudis, que potser ara estan en marxa, però com és que encara no tenim un model de com seria aquesta gestió pública a Barcelona? La segona és què pensa fer el seu grup quan surti la sentència del Tribunal Suprem que possiblement anul·li la constitució de l'empresa mixta que tenim operant actualment. Apostaran per la gestió pública? I l'última pregunta és respecte a l'Observatori de l'Aigua, no, l'Observatori Ciutadà que ens plantejava l'An, que van crear a París. També a Terrassa s'acaba d'aprovar un reglament per crear un Observatori Ciutadà de l'Aigua que permeti col·laborar a la ciutadania en la política i la gestió de l'aigua i també permeti als gestors rendir comptes i augmentar la transparència. Llavors, teniu en ment alguna forma de que la ciutadania pugui participar en la política, la planificació i la gestió de l'aigua a l'àrea metropolitana? Serien aquestes tres. Bé, déu-n'hi-do. Bé, en primer lloc, moltes gràcies, doncs, a l'entitat que avui ens convida. Moltíssimes gràcies, merci beaucoup, Anne, per l'exposició
doncs, prou extensa d'aquest procés, que extensa i sintètica del procés que s'ha seguit a París, no? Responent directament a les tres preguntes, la primera de per què mai s'ha estudiat, doncs, una gestió pública o s'ha abordat un estudi seriós i rigorós sobre la gestió pública de l'aigua a Barcelona, doncs, o a l'àrea metropolitana, segurament perquè no hi ha hagut un impuls ciutadà necessari que empenyés amb prou força com el que hi ha ara, doncs, a través d'entitats com la que avui ens heu convidat, de l'Aigua és Vida i d'altres moviments ciutadans, i perquè tampoc políticament no han traslladat aquest debat a les institucions. I això ens acostuma a passar. Políticament, de vegades no acabes portant els debats a les institucions fins que aquest debat ciutadà, doncs, agafa prou força al carrer, i crec que ara estem en aquest moment. Segurament estem en el moment en què París s'hi va trobar l'any 2002, no? Quan políticament va haver una voluntat política d'iniciar un procés que, ja ho hem vist, va tardar uns 8 anys en fructificar, i ara estem segurament en aquest punt, el punt en què a París estaven l'any 2002. Sobre la segona pregunta, que és què farem com a força política Esquerra Republicana en el moment en què surti la sentència del Tribunal Superior, o es faci una sentència ferma, ara estem amb un recurs, si no estic equivocat. Bé, el que està clar és que el primer, ja han qüestionat el model d'adjudicació d'aquest servei, fer una adjudicació directa atenent a uns criteris de que Agbar tenia uns drets adquirits perquè feia, doncs, 80 anys que estava, doncs, fent el servei, un servei privatitzat de la gestió de l'aigua. Està clar que no és argument suficient. En qualsevol cas, si té uns drets adquirits d'inversions, això es pot quantificar, doncs, a través de veure quines inversions realment ha fet, què ha amortitzat, què no ha amortitzat, etc. Però és evident que nosaltres esperem, confiem, que la sentència sigui ferma i que no hi hagi cap sorpresa, i que per tant, doncs, es confirmi que efectivament aquesta adjudicació directa, doncs, no ha estat correcta. I a partir d'aquest moment és el moment en què ens hem de plantejar, doncs, realment, si cal fer un nou concurs o passem a fer les feines necessàries per recuperar la gestió des d'una gestió pública, 100% pública, com s'ha fet a París o en altres llocs, com Berlín, per exemple. El primer que hem de tenir molt clar és quin cost té això. Jo crec que això és molt important, perquè en el moment en què sapiguem el cost podrem fixar quins són els terminis i quina és la manera de fer-ho. Segurament hi ha coses que ja podem començar a fer, com l'observatori de l'aigua, que és un tema que ja podem tirar endavant. No cal esperar aquest moment en què ja haguem fet la gestió de recuperar i remunicipalitzar o passar a una gestió pública al model de l'aigua, sinó que això ja ho podem començar a fer ara. I a més, doncs, també podem començar a treballar a millorar la transparència, tota aquesta opacitat que hi ha amb la gestió de l'aigua, en les contractacions, amb el model financer. Ja podríem començar a treballar des de la vessant pública. Segurament ja tenim prou marc legal com per poder-ho fer i no hem d'esperar el moment determinant. És a dir, que tota aquella feina que avancem ara serà feina que tindrem ja feta en el moment en què puguem fer aquest pas. Ja hem vist que a París han tardat 8 anys. Segurament remunicipalitzar un servei d'aquestes característiques no és fàcil, no és fàcil pel cost, no és fàcil per la gestió del personal que hi és, doncs, ara mateix treballant a Agbar. S'ha de fer subrogacions, s'ha de veure quins són els models, i no és fàcil sobretot perquè hi ha coses que s'han de, no diré negociar, negociar no és la paraula, però que sí que hem de tenir molt clar quin és el cost que té. Realment, de les inversions que Agbar ha fet durant aquest temps i en funció dels beneficis que ha tret, s'ha de fer un càlcul sobre quin cost té recuperar, doncs, tota aquesta infraestructura perquè l'aigua arribi a les nostres aixetes. Per tant, jo ho resumiria amb, per descomptat, voluntat política l'hem de tenir, jo crec que totes les forces d'esquerres ara mateix les tenim, i per tant la voluntat política hi és i les majories hi són, i esperem, doncs, que es revalidin l'any vinent, que tenim eleccions municipals. Voluntat política n'hi ha. Dos, el tema de la sentència és molt important. Hem d'esperar a veure què és el que diu aquesta sentència, en quins són els termes. I tres, en el moment en què aquesta sentència, doncs, sigui ferma, que esperem que no hi hagi sorpreses, hem d'activar tota la maquinària perquè això no s'allargui molt amb el temps. Ja sabem que en aquest país tenim, doncs, la virtut d'encallar judicialment les coses any rere any, mandat rere mandat.
Per tant, a l'Observatori jo crec que hi ha prou acord perquè el puguem posar en marxa entre tots i efectivament és un magnífic instrument perquè des de la ciutadania s'hi pugui exercir un control de la gestió pública de l'aigua, però mentre no és pública també de la gestió privatitzada de l'aigua i a partir d'aquí doncs, prendre les decisions oportunes. Si el cost resultés elevat, haurem de buscar quina és la fórmula financera per fer efectiu això. I aquest és un element que no és menor. Haurem de saber quin cost tindrà realment tota aquesta operació i en funció d'això doncs, decidir si probablement no hi ha doncs, diners a la caixa, que és el que ens podem trobar, quina és la fórmula financera, ja sigui a través d'uns bons ciutadans amb un interès doncs, diguem-ne X 3 o 4 anys per poder tenir o disposar d'aquest efectiu, d'aquests diners, per poder doncs, fer el traspàs de privat a públic. I ja està, gràcies. Moltes gràcies, Jordi. L'An vol afegir una coseta per si tu has de marxar. I després, potser la Carmen, vols intervenir? Que parli l'An i després. No, just... Només un punt. Mentre us estava escoltant, pel que fa a la gestió del cost, jo no sé com funciona això aquí a Barcelona, però a París no ens ha costat absolutament res, perquè si hem trigat 8 anys és perquè hem esperat el final del termini dels contractes. Llavors hi havia una coincidència temporal entre la reelecció al 2008 i el final dels contractes privats de les concessions que teníem al final del 2009. El 2011 era el final de la concessió a la Societat d'Economia Mixta, però ho vam poder fer sense cost. Llavors vam anticipar el final de la concessió 2 anys sense cap cost. I llavors no vam rompre els contractes i la transferència del personal, de les inversions, són moltes dades, etc. Però tot això es va fer sense cost a París. La ciutat de París, l'Ajuntament de París, no va haver de pagar un preu o una indemnització per tornar a la gestió pública de l'aigua. I és clar, potser a Berlín sí que van comprar les accions de l'accionariat i això sí que va costar molts diners, però van fer una estimació per un llarg termini, llavors ells van decidir comprar aquestes accions. Nosaltres vam decidir no pagar aquest cost i vam esperar 8 anys, per això vam esperar. Carmen, sí, si vols respondre tu, sí. Vols que et repeteixi les preguntes? Bé, bona tarda, sí, aquest. Gràcies, doncs, en primer lloc... Perdona, la Carmen Andrés és regidora a Barcelona pel grup socialista. Gràcies. Doncs, bona tarda i, en primer lloc, agrair la invitació a Aigua és Vida, a aquesta taula i després doncs, agrair, felicitar, donar la benvinguda també a la nostra ciutat i agrair molt doncs, aquesta exposició que ens permet conèixer una experiència exitosa en aquest cas. No? Bé, jo passaré directament a les preguntes que la Míriam ja abans ens havia formulat. Per quina raó diu considerem en el nostre grup que mai s'ha estudiat tenir una gestió pública a Barcelona i a l'àrea metropolitana? Bé, aquí és bo recordar que la gestió de l'aigua és una competència que té per llei l'àrea metropolitana de Barcelona i els grups polítics que hem estat governant l'àrea de medi ambient a l'àrea metropolitana, que han sigut Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida Alternativa, Partit dels Socialistes i després doncs, crec que Partit dels Socialistes i Convergència i Unió també ha tingut responsabilitats, no ha sigut una prioritat política. No hi ha hagut aquesta voluntat política que deia l'AN. No l'hem tingut i ho hem de reconèixer al llarg de la nostra història en la gestió de l'aigua. No ha existit aquesta voluntat política per cap de les forces polítiques d'esquerres i no d'esquerres que hem estat. Tampoc hi ha hagut, i hem de reconèixer, una demanda social forta i, per tant,
no hi ha hagut aquest impuls, no teníem l'aigua és vida, no? O no ho teníem en aquesta contundència o en aquesta organització, i per tant no s'ha abordat. No hi ha hagut aquesta necessitat social ni la voluntat política. Ara doncs, estem en una situació diferent on tenim una demanda ciutadana i on no tenim massa clar si tenim aquesta voluntat política o no. El que es planteja és fer una consulta ciutadana i seran els ciutadans i ciutadanes que decidiran si volen aquesta gestió pública de l'aigua. Per tant, a nosaltres ens queda el dubte si tenim aquesta contundent voluntat política de tirar endavant aquest procés que en el cas de París es va fer en un any i mig per part del govern. I m'ha agradat molt que l'han remarqués molt que va ser una decisió política. I ho ha dit diverses vegades. I des d'aquesta decisió i contundència doncs, es va tirar endavant. Què farem quan surti la sentència? Acatar-la. El nostre grup municipal no ens amaguem, acatem i respectem les sentències judicials, totes, ens agradin o no ens agradin. I per tant l'acatarem i farem que es compleixi. No ens hi oposarem de cap de les maneres, sinó que contribuirem a la millor execució del que dicti la sentència. Això és el nostre compromís sempre amb qualsevol dictamen que fa la justícia, no? Independentment de les valoracions polítiques que puguem fer en un cas o un altre. I bueno, com farem això? Apostem per la gestió pública? Apostarem pel que apostin els ciutadans i ciutadanes de Barcelona quan siguin consultats? I respectarem aquesta decisió exactament igual que respectarem la decisió de la sentència. I per tant, en aquell moment doncs, estarem al costat del que decideixi la ciutadania, no? I si ho fem. Nosaltres no som massa, no hem tingut experiències exitoses en consultes, només vam impulsar una quan estàvem al govern, que era la de la Diagonal, que tots sabeu que esteu aquí, com va acabar, i la vam respectar i ens va anar molt malament políticament inclús, no? Per tant, estarem al que dicti la ciutadania quan es faci la consulta. I la tercera, de quina forma penseu que la ciutadania hauria de participar en la política, planificació i gestió de l'aigua metropolitana? Pues nosaltres pensem que la ciutadania sí que ha de participar en aquesta qüestió de diferents maneres, però una qüestió de corresponsabilitat ciutadana. L'aigua és un bé, que és un bé finito, i per tant s'ha de tenir un coneixement responsable d'aquest bé. No és una cosa que es pugui reposar ni que es pugui substituir en el moment que sigui escassa. I per tant la ciutadania s'ha de corresponsabilitzar d'aquesta gestió i des d'aquesta perspectiva doncs pensem que és bo tenir un observatori al marge o no de la gestió. Inclús seria bo impulsar-lo ara, no? per aquesta qüestió de consum responsable i compromís amb la sostenibilitat i amb la vida. Moltes gràcies, Carmen. Sí, doncs donem la paraula a l'Isidre Sierra, si vols. L'Isidre és l'alcalde de Sant Climent del Llobregat i és portaveu del grup demòcrata a l'àrea metropolitana de Barcelona. Gràcies. Moltes gràcies, Anne. Moltes gràcies a les entitats que organitzeu la xerrada. Jo sóc una miqueta l'estrany d'aquí de la taula. La Francina Vila, que jo havia de venir, es disculpa perquè per altres motius d'agenda no ha pogut venir. I ja veureu que el posicionament del PDeCAT va una miqueta amb història del poble de Sant Climent, doncs us ho explicaré una miqueta. Penseu que el títol diu és possible una gestió pública i democràtica de l'aigua a l'àrea metropolitana de Barcelona. Doncs a l'àrea metropolitana de Barcelona som 36 municipis i hi ha diferents tipus de municipis amb diferents situacions. De l'explicació que ha fet l'An, hi ha moltíssimes coses que són de sentit comú, amb la qual cosa s'haurien de poder aplicar perfectament. És més, em pregunto si no s'està aplicant ja ara. Però bueno, sense voler fer un tinc molt poquet temps, un discurs del posicionament nostre, jo crec que amb les respostes podrem fer un posicionament. La Míriam ha introduït en un context de remunicipalitzacions. Doncs home, jo com a alcalde de Sant Climent poso per davant de que
no estem en cap context de remunicipalitzacions. La gestió de l'aigua és una gestió pública. És una gestió on les administracions tenim una obligació de controlar la gestió de l'aigua. O sigui, el control és responsabilitat nostra. Des de fa molt de temps que ja és responsabilitat nostra. Amb la qual cosa, si no s'està fent bé, doncs les administracions ho han de fer-ho bé. O sigui, és una de les coses que volia posar. I després, si Parcilan em corregeix, jo crec que l'exemple de París, si no ha canviat, és la gestió pública de l'aigua de la ciutat de París i no de la regió metropolitana de París. Si no estic equivocat, estem parlant de la gestió pública de l'aigua de una ciutat de 2 milions d'habitants i de 150 municipis de la regió metropolitana de París amb 10 milions d'habitants. Comparable a nosaltres per al tema de 36-35 municipis i enfront un gran que és Barcelona. Per això et dic que aquí jo sóc el raro, una miqueta. Preguntes. Per quina raó considera que mai s'ha estudiat tenir una gestió pública a Barcelona i a l'àrea metropolitana? Jo crec que per raons històriques, ja que existeix un teixit social i econòmic que ha creat empreses de gestió de l'aigua. Avui en dia que parlem dels emprenedors, doncs fa un pilot d'anys, van ser empreses les que van crear el servei que està prestant actualment en molts dels municipis i que hi ha municipis, com exemple Terrassa, que a la finalització, una informació molt important, a la finalització d'un contracte es plantegen el canvi de gestió. Res a dir. Pel que afecta a l'àrea metropolitana, existeix una diversitat de municipis en una diversitat de realitats de gestió de l'aigua. Fins fa un any no s'havia fet de forma conjunta. Amb la creació de la mixta, val? És normal que fins aleshores no s'hagi fet un estudi comú. No parlo de la ciutat de Barcelona, sinó dels 36 municipis metropolitans, que és el motiu de la gestió de la trobada d'avui. Si posem com a exemple el municipi de Sant Climent de Llobregat, fins a fa 20 anys la gestió era municipal, pública, 100%. I el nivell de servei i d'inversions no era el satisfactori per a la ciutadania, perquè a nivell d'avaries, de controls de qualitat, etc., no era el que l'Ajuntament, política, i els veïns van considerar com a òptim. I va haver un moment que van canviar la seva opció a una concessió. Amb una gestió concessional, però amb governança pública, a data d'avui tenim una xarxa perfectament monitoritzada i amb inversions anuals de caire preventiu i correctiu de les dues. Això cal afegir que sumem sinergies amb què? Amb l'empresa mixta de l'àrea metropolitana. Una eina que per solidaritat de la gent de Barcelona, de la gent de Badalona, de la gent de Sant Cugat, podem utilitzar uns recursos que de forma sola de Sant Climent o de Corbera o de Torrelles no podríem, però podem utilitzar laboratoris, controls de qualitat, estudis d'I+D, tot això ho podem fer-ho per una gestió comuna o, que diem moltes vegades, compartida amb solidaritat hídrica en aquest context. També parlàvem, què pensa fer el seu grup quan surti la sentència del Tribunal Superior que possiblement anul·li la constitució de l'empresa mixta? Doncs, ho deia la Carmen, acatar-la per suposat, res a dir, però és que potser el que hem de fer és veure què diu, escoltar què diuen els tècnics metropolitans, els tècnics que en saben d'això, analitzar el treball que actualment des de la vicepresidència de Medi Ambient ens diuen que estan fent per valorar si acaben contractes, si hi ha contractes, si les valoracions dels actius són correctes o no, etc. Tot això, per com ha dit el company Jordi Coronas, per valorar de què estem parlant. O sigui, qui paga la festa? Quan val això i qui paga la festa? Important. I diu, apostem per la gestió pública. Nosaltres diem, apostem per la governança pública. O sigui, tots els conceptes de transparència, totalment d'acord. O sigui, les empreses no poden fer el que vulguin. Per això formem part del Consell d'Administració, perquè passin absolutament tota la informació. I si no la passen, doncs tenen eines per poder aplicar a que les compleixin. En aquest aspecte, estem segurs de que si ens centrem en el preu de l'aigua, podríem veure com la gestió pública, potser o no, no sempre pot ser la més econòmica o no. Però jo crec que en aquest aspecte hem de parlar de realitats que poden ser possible que siguin gestió pública o possible amb gestió concessional. L'última de les preguntes. Ens diu,
De quina forma penseu que la ciutadania hauria de participar en la política, planificació i gestió de l'aigua a l'AMB? Si és que a l'AMB ja existeix una cosa que es diu Consell de Mobilitat de l'AMB, on tots els interlocutors, associacions del transport públic, no sé què, ens reunim periòdicament associacions de veïns, etc., per aquest Consell de Mobilitat aportar les seves idees, peticions, reclamacions. Doncs per què no fem exactament el mateix amb l'aigua? Ja existeix en un àmbit com és la vicepresidència de mobilitat, fem-ho amb la de medi ambient. Penseu que tot això, que quan parlaven de control democràtic, jo sempre voldria posar sobre la taula. Tenim un Consell Metropolità on qui està representat som els 36 municipis, no forces polítiques, sinó 36 municipis que els veïns i veïnes han votat. Hi ha un Consell d'Alcaldes on, independentment d'agrupar-se amb el color polític, defensen els drets, els deures o el poder treballar amb solidaritat, perquè amb això cal posar sobre la taula que Barcelona és solidària amb la resta dels 35 municipis per poder fer la millor de les gestions amb els seus àmbits: territori, medi ambient, mobilitat, etc. Això és el que hem de tenir clar. I jo crec que ho deixaria aquí, si no m'he passat amb el temps. Només una última cosa, de dir, només pagar el rebut de l'aigua. Totalment d'acord. Totalment d'acord. Jo crec que una de les eines per poder deixar clar què és el rebut de l'aigua és fer un rebut on només tinguem el rebut de l'aigua i no hi posem el clavegaram, perdó, el cànon de TMTR, de taxa metropolitana de tractament de residus, o altres qüestions que no afecten el cicle integral de l'aigua. Això ens hi trobaran perquè és un tema dels que jo crec que la ciutadania ho demana. Moltes gràcies. Gràcies, Isidre. Gràcies, Jordi, per venir. I ara, no sé si l'Eulàlia Reguant, regidora a l'Ajuntament de Barcelona per la CUP, vols afegir alguna cosa? Home, sí, afegirem alguna cosa. Bé, moltíssimes gràcies a Aigües Vida per muntar aquest acte i a l'An, perquè jo crec que, havent-la escoltat, jo plegaria ja, perquè crec que ha posat tots els arguments sobre la taula del per què cal municipalitzar l'aigua, no? Partint de la idea de que és un bé comú i que, per tant, com a bé comú, la gestió ha de ser pública i directa, no? I partint d'aquí, qualsevol altra cosa ja pot portar cap a altres camins que no són els que toquen. Però més enllà d'això, per contestar les preguntes, no? Jo diria, per què no s'ha estudiat fins ara? Doncs perquè no hi ha hagut voluntat política. Perquè darrere del rebut de l'aigua s'hi amagaven excessius interessos. I per tant, l'interès públic per tal de garantir un bé comú anava darrere de l'interès del rebut de l'aigua, i per tant aquesta seria com una primera premissa al meu entendre. I més si mirem al llarg dels anys els comptes d'Agbar o d'Aigües de Barcelona, trobarem, no? Doncs, tot el que hi ha al darrere. I a més, ara hi ha un moviment molt important, però aquí a Barcelona ja fa anys que hi va haver una plataforma on es lluitava i es va defensar no pagar el rebut de l'aigua. Vull dir que hi ha hagut al llarg d'anys lluites per tal de garantir i per defensar l'accés a l'aigua com a un bé comú i per tant com a un dret humà, i que el que no hi ha hagut ha estat aquesta voluntat majoritària en el consistori per tal de fer els estudis pertinents per veure què fèiem. Ara hi és. Com a mínim sembla, no? Doncs, per tant, potser doncs queda clar que quan arribi la sentència no és acatar-la perquè l'hem d'acatar com a sentència judicial, sinó perquè obre la porta real a la municipalització de l'aigua i a treballar perquè aquesta gestió sigui pública i directa i, per tant, tingui tota una sèrie de conseqüències, que sigui la del control popular de la gestió, que jo crec que l'Anna explicava molt bé també què vol dir això i què representa això, que sigui, no, o garantir que hi ha aigua per tothom i que, per tant, que com a bé comú es converteix realment en un servei públic i, per tant, no està vinculat al pagament o no, i, per tant, que és l'administració pública com a servei públic que garanteix
que no es talla el subministrament per no poder pagar l'aigua, que es garanteixen les condicions laborals de les treballadores en tant que treballadores en règim públic i per tant tenen unes condicions que, a més, en una situació com l'actual, on entre les contractades i les subcontractades sempre s'acaba perdent la cadena, no, de drets i per tant cada cop més baix a l'escala doncs un té menys garantits els drets, però també la sostenibilitat ecològica, no, entenent també que més enllà de que una gestió com l'actual ha acabat vulnerant drets de les persones, és a dir, la gestió privada de les grans corporacions, com és en aquest cas, perquè parlem d'empresa mixta, però si mirem la composició de l'empresa mixta és evident que les corporacions privades són qui tenen la majoria, no? Doncs, més enllà de vulnerar drets de les persones, hi ha un element que també té a veure amb els ecosistemes i amb com a administracions públiques, però també com a comunitat garantim això, no? I per tant, doncs, que és important apostar per això i amb la sentència per nosaltres hauria de ser una qüestió que anés més enllà de la sentència, és una qüestió de sentit comú per nosaltres, però tenim una sentència que pot anul·lar i que si tot es confirma anul·larà la concessió, per tant no busquem altres elements, sinó que aprofitem aquesta sentència per tal de continuar aquest treball fet i per tant posar sobre la taula doncs, que l'aigua és un bé comú i que per tant cal garantir-lo de manera pública i directa. I per tant, per acabar, no, quina hauria de ser la implicació ciutadana? Jo crec que models com el de París o com el que s'està començant a Terrassa són un bon model que cal que discutim, no? Que la discussió s'ha de centrar no en si volem gestió pública o privada, sinó en quin tipus de gestió pública volem i com garantim que hi ha participació ciutadana i que hi ha un control sobre la gestió, no? I per tant, on entitats que treballin dins del sector, entitats veïnals, ecologistes i també altres col·lectius de les veïnes puguin participar en la presa de decisions, però sobretot en el control directe també sobre el preu, en les inversions, en el manteniment de la xarxa, etc. Que això sigui una eina també per generar comunitat i per col·lectivitzar en certa manera, no, el que és aquest bé comú. Jo de moment ho deixaria aquí, però que, no, que crec que és important posar en el centre que la sentència és l'oportunitat, però no ha de ser l'excusa, és l'oportunitat per facilitar certes coses. No és dir, ah, vale, doncs llavors ens hi posem. No, aprofitem que hi ha la sentència i fem-ho definitivament. Gràcies, Eulàlia. Doncs ara l'última intervenció i obrirem torn de preguntes. La farà l'Eloi, que és regidor d'Aigua i Energia a l'Ajuntament de Barcelona i vicepresident de Medi Ambient a l'àrea metropolitana. També intentarem aportar aquesta visió. No, la primera pregunta de per què mai has estudiat el model públic, jo potser em preguntava per què l'any 1993, quan l'àrea metropolitana encarrega un estudi a l'Enterria, un dels jutges de més pes i rellevància, i el jutge el posa sobre avís de que es trobaven més de 18 municipis sense contracte, no actua a l'àrea metropolitana, no? Potser és perquè en aquell moment un dels seus directius era Àngel Simón, l'actual president d'Aigües de Barcelona, i començarem a entendre molt quina sèrie d'interessos han jugat al llarg de la història, doncs, vinculats al servei de l'aigua, no? O perquè quan el 2010 una sentència torna a dir que l'Ajuntament de Barcelona es troba sense contracte, en aquest cas no és que no actuï l'àrea metropolitana, sinó que actua constituint una societat d'economia mixta que una sentència avui recorreguda defineix com un autèntic nyap. I jo crec que hi fa dos errors per mi clamorosos, no? El primer és que abans de privatitzar un ha d'estudiar si un servei públic i bàsic i elemental i un dret humà com és l'aigua no el pot administrar l'administració pública. No s'entendria que un ajuntament no es plantegi si no és capaç ell d'exercir les seves competències, perquè llavors per què les té? Per tant, que directament no hi hagi cap estudi, fins i tot la sentència qüestiona la falta d'interès públic en tot l'expedient de privatització, per mi és una de les preocupacions més grans de que una administració doncs, faci de fugir de les seves funcions. I en segon lloc, que ja no faci licitació pública. No? Això ja crec que ens pareix que la 21, quan hi ha constàncies que no hi havia contractes de concessió, quan hi ha constàncies
que hi havia una situació irregular, no fer ni tan sols licitació pública, crec que és injustificable, miri com es miri, és de qualsevol lògica democràtica, i per tant, potser un primer cor és que mai més tornem a veure contractes a dits de situacions totalment anòmales, no? I crec que aquí ens hauríem de trobar tots. I per tant, jo crec que és clar que no es fa un estudi públic ni es licita tan sols la concessió perquè era portar transparència. I tot el que s'ha intentat al voltant de l'aigua és intentar saber què costa avui el servei, quines despeses hi ha associades, què significaria una gestió pública de l'aigua. No? I la segona que ens diu és què farem en el cas de la sentència. No? Primer, que la sentència està recorreguda, però aquí tornar a ser molt conscients. No és que hi haurà una sentència i què farem. És que és una sentència que diu que no va haver-hi licitació pública, que no hi havia contractes, que es van quantificar malament els actius, que trobem despeses impròpies, que no hi havia interès públic. És que és una clatellada a l'àrea metropolitana que ha de gestionar el transport, els residus i l'aigua, i li diu, miri senyor, d'aquests tres serveis, en un d'ells no ho podia haver fet pitjor. I aquí jo entenc, pel que sigui, es va fer d'una manera, però hem de fer net. Jo l'únic que demano al Partit Socialista i al Partit Demòcrata que ho dibuixem diferent a partir d'ara, que no ens tornem a agafar a un model que és que ens han donat fins al carnet d'identitat. És que és al·lucinant el que diu aquesta sentència. O sigui, no es pot indicar, jo crec, més errors. No estem en el cas d'Aigües Ter Llobregat, que hi havia unes dates i un període. És que aquí no s'aguanta per enlloc. No? I per tant, jo inclús diria, què us sembla una concessió de 4 anys a l'administració pública? Provem-ho, que ens aclareixi les coses. Com ho ha dit un jutge a Girona, un jutge li ha dit a Girona que, si us plau, l'Ajuntament es faci càrrec del servei perquè no hi ha manera de poder garantir que els costos que s'estan aplicant són els correctes. A Girona, un govern que no li deu quedar tan lluny. A Arenys de Munt va remunicipalitzar amb un govern on hi era el Partit Demòcrata, Convergència i Unió. A Molins ens ha demanat, també hi ha Convergència i Unió, el govern, entrar a l'Associació de Municipis per la Gestió Pública de l'Aigua. Sant Cugat està fent estudis sobre... Vull dir que no estem tan lluny. Si parlem del Partit Socialista, ens entra Sant Boi, ens entra Sant Adrià, tenim Terrassa, tenim Santa Coloma, Gramenet. Doncs mirem endavant, no sé què ens agafem. No? Jo crec que l'Anna apuntava, no? menys dividends, menys know-how, menys contractes vinculats. Miri, nosaltres aconseguir rebaixar la tarifa un 5% ens ha costat 14 contenciosos i 2 querelles. Els estudis previs que tenim del model públic ens permetria estalviar un 10% més. Els rendiments, i aquí hi ha membres del CONJAC, són 10 punts per sobre els rendiments del sector privat. No veig tanta dificultat. Fem això, mira, un acord de dir 4 anys farem una concessió a l'àrea metropolitana perquè faci una gestió pública. I d'aquí 4 anys, quan ens hagi aclarat tots els números, quan tinguem una tarifa ben sanejada, quan sapiguem, podem ficar blanc sobre negre, que el següent govern decideixi el que ha de fer. I després parlem del cost. Mira, recentment s'ha acabat el litigi d'Arenys de Munt. Aigües de Barcelona, Soreia, demanava 666.000 euros, el jutge conclou que Agbar ha de pagar a l'Ajuntament 345.000 euros. D'haver de pagar 666 a ingressar-ne 345.000 euros. Jo no tinc clar que ens hagi de costar cap euro. De fet, la ciutadania porta més de 100 anys pagant totes les instal·lacions i tota la tarifa. Per tant, no sé quina por tenim a abordar una remunicipalització. I finalment, en temes de participació, molt d'acord en observatoris, però tinguem molt present que el model públic té molts deures en avançar, però que avui en dia les decisions no es prenen a Barcelona, menys després de l'1 d'octubre que es va moure la seu, sinó que es prenen a París, o com el cas de Fomento Contacto y Construcciones a Qualia, avui en dia s'han venut els actius a un fons d'inversió i demà les decisions es poden estar prenent a qualsevol lloc del món. Per tant, participació sí, hem d'avançar, hem de pensar models, però avui en dia el nivell de desgovern, el nivell de falta de coneixement, el nivell de poder prendre decisions, doncs estem a un abisme fins a tal punt que Aigües de Barcelona ha impugnat poder consultar la ciutadania. És que a mi una empresa que ens impugna, un concessionari que ens impugna, que puguem consultar la ciutadania, que ens impugna un principi democràtic, sincerament, no sé com podem pensar que pot administrar un bé públic. Una empresa que considera que la ciutadania no té dret a ser consultada, volem que administri els béns públics? És que no més al cap, però si ens ho està explicant cada dia. Què en pensa ell de la participació ciutadana? Què en pensa de la ciutadania? Què és per ell aquest servei? Per tant, sincerament, em costa entendre que no fem el pas. Jo crec que si la sentència es confirma hem de fer net i, sincerament, tenim un futur brillant i esperançador
per poder portar aquest servei a la ciutadania. Gràcies, Eloi. Doncs ara hem fet totes les rondes i obriríem el torn de preguntes tant a l'AN com als diferents representants polítics. Si hi ha preguntes, i no sé si l'AN també vol fer algun comentari. Tenim... No, només era un punt per... No. Quin era el nom? Ah, sí, Isidre. Serra. París no és l'àrea metropolitana. Sí, és veritat. Per contestar la teva pregunta era només París. Sí, és París, la ciutat de París, el municipi de París, amb els habitants i els usuaris també, perquè són quasi 4 milions d'usuaris d'aigua els que entren i surten, tot i que la població de París que dorm a París són 2,5 milions, però hi ha també 1,5 milió que utilitza l'aigua. I també a França hi ha hagut casos de remunicipalització, també a França un cas molt interessant, que és el cas de Niça, per exemple, que és una de les aglomeracions franceses més importants. Jo no recordo quants municipis, però sí que és una àrea metropolitana enorme a França, amb sistemes molt diferents de serveis d'aigua. Llavors hi ha hagut una remunicipalització a una escala molt important, i un cas molt interessant, perquè va ser Christian Estrosi, que era un sarkozista, i llavors era un dretà, si voleu, molt important a França. I això sí que era molt interessant, perquè era una idea ben bé d'esquerra, perquè és una idea que és sempre d'esquerres, això de la gestió pública, però ja veiem que hi ha molts municipis controlats per la dreta que han remunicipalitzat, i que han remunicipalitzat a un nivell molt important, com ara àrees metropolitanes o només a l'escala municipal. Quan es parla d'escala, jo crec que això no és un problema, que sigui una ciutat, un poble o una aglomeració, sempre podem tenir una gestió pública, una gestió delegada. Jo crec que funciona, no funciona tan bé. Jo crec que no hi ha una escala apropiada per tenir una gestió pública. Qualsevol escala podria servir. Obrim torns de preguntes, si hi ha alguna pregunta. Us haureu d'apropar una mica perquè no tenim micros inalàmbrics. Home, és el moment de... Els teniu a tots aquí. Jo crec que és el moment de demanar aclariments sobre París, sobre els diferents posicionaments, dubtes. Ha sigut intervencions molt ràpides. Aleshores, segur que hi ha molts dubtes que podem preguntar. No és una pregunta. Bueno, Sant Joan de Vilatorrada és a municipi de Barcelona. No? No? És província de Barcelona. Bueno... És que volia dir a la Carme que si ha dit que respectarien la decisió judicial, com estan fent amb tot com últimament. Llavors jo li puc dir que els Jordis els pròxims 15 anys veuran aigua d'Agbar. Nosaltres, dels polítics, esperem una miqueta més que no acceptar el que digui un sistema judicial que... no farem més comentaris. Esperem una miqueta més de vosaltres. Perquè si no, el Jordi, ja t'ho dic jo, que els pròxims 15 anys veuran aigües de Barcelona a Sant Joan de Vilatorrada. A veure, hi ha un tema que és el que sembla que preocupa més amb el tema de la remunicipalització, que és el tema de la gent que hi treballa. Llavors, això és el que realment, quan estàvem fent la recollida de signatures i tot això, la gent que preguntava, bueno, però la gent se n'anirà al carrer, què passarà? Llavors, m'agradaria que... els que, sobretot els que esteu, teniu claríssim la remunicipalització, que en diguéssiu com ho veieu això. Jo tinc una pregunta per la Carmen Andrés, del grup socialista. Sí que abans has comentat que des del Partit dels Socialistes de Catalunya respectaríeu el que sortís d'aquesta hipotètica consulta, però m'agradaria saber quina serà la postura del Partit Socialista. Jo entenc que és un partit amb aspiracions a governar la ciutat, i jo crec que és una qüestió prou important com per tenir una postura, no? És a dir, què defensareu públicament, què li direu a la vostra militància, etc. Sí, jo també penso que, evidentment, hi ha sentències que en un moment donat te poden marcar
fer un pas immediat per una opció política, sempre és una cosa més a mig i llarg plaç. Llavors, està clar que hi ha hagut una opció neoliberal durant molts, molts anys, tant per la dreta com per l'esquerra, que era allò que diuen alguns teòrics, tot el privat és bo i tot el públic és dolent. Llavors, o canviem aquest xip, i a més s'ha demostrat moltes vegades que evidentment qui té interès en gestionar una cosa privada si no té beneficis, per tant, aquests beneficis, si són públics, han de repercutir dins de la mateixa, diguéssim, gestió, no? En canvi, si són privats aniran normalment a mans de tercers i a vegades de tercers molt lluny amb uns interessos molt especulatius. Evidentment que pot ser millor o pitjor una gestió privada, no diem que sempre tot estiguin que ser iguals, però el que està clar que una gestió pública amb voluntat pública ha de sempre millorar, o sigui, el que passa que, clar, hem de ser exigents i hi ha d'haver transferència, perquè, clar, també una gestió pública pot ser dolenta si no hi ha una exigència i una transparència i un control. Llavors, jo crec que això s'ha de tindre bastant clar. Una cosa és l'acció judicial, que ens agradarà més o menys i que potser en un moment donat no ens tocarà més remei que obeir, i l'altra cosa és l'opció política, que els polítics tenim que tindre una visió una mica més enllà. Això, vaja, és la meva visió. Parlant, perquè és la que ve de lluny, aquí a Barcelona els privats, dintre del seu argumentari, han atacat molt les remunicipalitzacions de Berlín i de París. I un dels arguments que utilitzen respecte a París... Espera. Todo bien, ok. I un dels arguments que utilitzen respecte a la remunicipalització a París és que el primer any es van subcontractar molts serveis. M'agradaria que expliquessis això, no? Ells desmunten la remunicipalització argumentant que es va remunicipalitzar però després es va subcontractar tot. No sé si aquest argument ha arribat a tu, si, què ens pots explicar, de quines diferències hi ha entre abans de la remunicipalització i després respecte a la subcontractació de serveis. Yes? The privates. The privates said, oh, there is the lobby, some... Akbar. And I said that in Paris? Yes. Okay, in Paris there was a lot of support on... Sí, sí. Bueno, jo conec aquest argument. Hi ha hagut molts arguments per trencar l'exemple de París, perquè deien que no era una remunicipalització veritable, que era política, ideològica. L'argument de la subcontractació és un argument fals. De fet, el que va passar és que... Com això es va fer molt ràpidament, en un any i mig, aquesta transició, i aquesta transició va ser complicada i les empreses privades van fer tot el que van poder per fer-ho encara més complicat i més difícil per a nosaltres. Llavors hi ha moltes coses que han de veure amb els sistemes d'informació, que és el que he explicat abans. Els sistemes d'informació, i no podíem fer la transició en un any i mig. La situació és una mica complexa, però per explicar-ho d'una manera senzilla. París tenia dues distribuïdores. Cada empresa tenia el seu sistema de lectura de comptadors amb softwares que no eren compatibles d'una a l'altra. Llavors, quan la ciutat de París havia confiat això al mercat privat, no s'havia adonat que els softwares no eren compatibles. Llavors, quan vam crear només una operadora, una empresa pública, llavors per tenir el mateix sistema de lectura de comptadors, el mateix sistema de transferència d'aquestes dades i de la gestió d'aquestes dades, això sí que va ser un assumpte molt complicat. Llavors vam fer un contracte d'un any o un any i mig per allargar una mica només la gestió de les dades, per poder tenir el temps de reinternalitzar. Llavors aquest argument de les empreses privades és incorrecte, és fals. Va ser només un any perquè vam necessitar temps per harmonitzar els softwares des del punt de vista tecnològic, res més, però no vam necessitar i no necessitar
necessitem avui les seves competències en aquesta matèria. Ja s'ha acabat. Llavors, aquest argument és fals i no serveix. De fet, és més, hem fet un salt tecnològic. Després d'harmonitzar a l'empresa pública, vam millorar fins i tot el software i el sistema de gestió i de recollida de dades. I ara contestaré el tema sobre els treballadors, perquè és un tema important per al personal de la Societat d'Economia Mixta, perquè vam treballar amb ells. Sí que estaven per aquesta remunicipalització, però els sindicats dels grans grups eren hostils d'alguna manera, sobretot alguns líders sindicalistes. Jo recordo haver tingut reunions amb aquests representants sindicals molt dures al principi, i això era interessant perquè aquests líders sindicalistes no eren sindicalistes per la que fa la gestió de l'aigua a París. Els havien enviat no sé qui, però venien a reunions per parlar del cas parisenc quan ells mateixos treballaven d'altres contractes dins de Veolia o Suez, però no treballaven en el sector de l'aigua. Però després d'una gestió una mica delicada amb aquests sindicats, vam haver de consultar, negociar per fer que les persones que no treballaven en el sector de l'aigua no podien venir a discutir i a parlar amb noms dels altres. De fet, el personal no era hostil, però una part dels líders sindicalistes, alguns líders sindicalistes, i no tinc por de dir-ho, que a França hi ha hagut durant molts anys un finançament dels partits polítics que provenia dels grans grups privats. Hi ha hagut un finançament d'algunes activitats sindicals que venien també d'allà, que hi ha hagut unes implicacions financeres molt importants entre una part de la classe política, una part del món sindical i fins i tot una part del món de la recerca. També hi ha aquests grans grups que són extremadament potents des del punt de vista financer, tenen una potència que no tenen res a veure amb la nostra. Nosaltres, com a empresa pública, és només la factura de l'aigua que paga la nostra activitat. Mai no podríem pagar el lobbying, mai no podríem pagar a persones, mai no podríem tenir unes campanyes faraòniques de publicitat als mitjans de comunicació, fins i tot a París. Alguns diaris van tenir problemes per parlar de remunicipalització, perquè Suez i Veolia els donen molts diners per fer la seva publicitat. I llavors nosaltres hem de saber què és el que volem pagar amb la factura de l'aigua. Volem pagar el lobby, volem pagar les campanyes de publicitat, pagar els líders sindicals o pagar l'aigua. La qüestió és molt clara per a nosaltres. I aquesta campanya de desinformació a vegades la segueixo tenint ara, 8 anys després, ja cada vegada és més complicat, perquè el servei de l'aigua, la gestió funciona perfectament, i això no ho poden negar, però això sí que és una realitat, aquesta desinformació. Amb els sindicats va ser difícil, però després, i això sí que és interessant, que els sindicats van canviar de posicionament quan van veure com funcionava Aigües de París, i sobretot quan ells saben com funciona tot això, els grans grups, on les condicions dels treballadors són cada vegada més difícils. Ja no és només una lògica financera, ja no és industrial, és només la lògica financera que és prioritària. Llavors, els sindicats sí que han anat canviant el seu parer, però sí que no va ser fàcil al principi. De tota manera, és molt més fàcil passar d'allò que és públic a allò que és privat que passar d'allò que és privat a allò que és públic. Això sí que és un fet. No és perquè sigui més difícil que ens hem de creuar de braços i no fer res. No, jo per qüestions personals, jo després de París jo vaig anar a viure a Taiwan. Taiwan no és un país comunista i tenen una gestió pública de l'aigua. Jo des de fa un mes ara visc a Nova York. A Nova York la gestió de l'aigua és pública i sempre són modes d'economia liberal. Als Estats Units no és la veritat, com ho diria jo, un model socialista que sàpiga a cap nivell. Però tenen, tot i així, una gestió pública de l'aigua, perquè considero
consideren que és més interessant tenir una gestió pública pel servei de l'aigua. Llavors no és cap fatalitat que... Llavors jo no entenc per què a Europa deleguem els nostres serveis de l'aigua més que d'altres parts del món, no ho puc entendre. Ara, no sé si la Carmen vol respondre. Sí, sí, sí que vull contestar, a més s'ha de contestar, no? Pues nosaltres, posicionament del nostre grup, el nostre grup ja fa 2 anys, si no em corregirà l'Eloi, poder més de 2 anys vam aprovar amb Barcelona en Comú una proposició en el ple que anava en la línia de començar, de fet, esperem que estiguin començats i avançats, estudis per, per veure la viabilitat econòmica, jurídica, mediambiental, que està clar que sí, sobre el tema d'un altre model de gestió pública, evidentment, de l'aigua. Nosaltres vam aprovar conjuntament aquesta proposició. Necessitem estudis. També l'en deia que s'havien fet molts estudis a París, necessitem estudis per veure exactament i amb coneixement de causa de què estem parlant. I necessitem saber de què estem parlant els polítics, perquè Aigües Buida sap molt bé de què està parlant, l'Eloi en aquest cas sap molt bé de què està parlant, però els altres necessitem més informacions. Informacions sobre què? Informacions sobre des de la gestió tècnica tecnològica, no? Com explicava ara l'An, ens vam trobar que no eren compatibles sistemes, aquí estem en una altra situació, però necessitem això. Necessitem els costos, què val, no? A Terrassa s'han fet estudis, Terrassa està avançat, Terrassa hi ha un dèficit que assumeix l'Ajuntament respecte dels ingressos que té de l'aigua, no ho repercuteix en els usuaris, això és fonamental, que l'aigua tingui un preu just i que no hagi sobrecàrrega, evidentment, d'aquest preu en la ciutadania. I el primer compromís que va agafar Terrassa és que no pujaria el preu de l'aigua respecte de la que s'estava pagant amb l'empresa privada i els costos i dèficit ho assumeix l'Ajuntament. En el cas de Barcelona som molta més gent, hem de saber, amb responsabilitat de què hem de parlar, perquè tenim una economia que està integrada dins de l'Ajuntament, no? Si posem més per uns diners hem de deixar de posar per uns altres i hem de saber de què parlem, no? De què parlem. I hem i necessitem saber també sobre l'afectació en la qualitat de l'aigua. És important el preu, és important la qualitat, és important la tecnologia i tots aquests estudis nosaltres ja vam estar d'acord i ho vam impulsar així, de que havien d'existir i s'havien d'impulsar des de l'àrea. També amb la viabilitat jurídica de que l'Ajuntament de Barcelona tingui la gestió de l'aigua, que ara mateix la té per llei l'àrea metropolitana i aquí hi ha informes jurídics contradictoris. Uns avalen una qüestió i altres una altra, però hem de saber de què parlem, no? Per tant, aquest és el nostre posicionament. No podem tancar els ulls amb un debat que ara mateix tenim a sobre de la taula, el tenim perquè està posat per la pròpia societat, el tenim perquè a la política s'està donant, hi ha ajuntaments que estan optant per aquest model. Per tant, el nostre Ajuntament, per què no, pot estudiar aquestes possibilitats, tenir tots els elements i decidir des de la responsabilitat i també respectant el que resulti d'aquesta voluntat ciutadana. Però necessitem aquests estudis i jo emplaço a l'Eloi a que els puguem compartir perquè ja veu que se lo sabe todos. Vale. Gràcies. I ara queda per respondre al tema dels treballadors, que l'An sí que ha donat la visió des de París. Potser... Eloi? Només molt breu, Carmen, perquè si no ho dic, rebentaré. Perquè puguem conèixer la voluntat de la ciutadania hem de poder fer la consulta i espero que ho trobem i que aquí Isidre, que també si li pots transmetre a Francina, que no s'entendria que avui sortim tots a recordar els Jordis i que en aquesta ciutat no puguem fer consultes quan la ciutadania recull firmes. Crec que a mi se faria molt estrany viure una ciutat on no existeix la democràcia participativa a través de consultes ciutadanes. Per tant, crec que això ho hem de solucionar. Treballadors. Jo intentaré ser molt sintètic, però perquè entenguem
que és el que agrupa la Societat d'Economia Mixta, aquesta empresa metropolitana, i tan bon punt es dissol, què passa, no? Si es confirmés tota la sentència, ens trobaríem, no em sé el número exacte, però perquè ens fa una idea, 18 municipis que no tenen contracte. 6 municipis que sí que tenen una concessió vigent que encara no ha acabat. Uns treballadors que formaven part d'una empresa pública de sanejament metropolitana, de la qual l'empresa s'ha dissol. I uns altres treballadors que formen part d'una potabilitzadora de Sant Joan d'Espí, que forma part del sistema d'alta de la Generalitat. Clar, jo ho entenc que els treballadors estiguin preocupats, però això no ho provoca la remunicipalització, o això ho provoca una privatització desastrosa que els situa en un limbo i hi ha aquesta preocupació, i aquesta preocupació l'hem de treballar, però no l'ha generat la remunicipalització, la genera una sentència ferma que desmunta un tinglado que no s'aguantava per enlloc. Llavors, quina resposta pot donar l'administració? Doncs la mateixa des del sector privat que des del sector públic. És que no hi ha una resposta laboral més favorable privatitzant i una resposta laboral menys favorable fent gestió pública. És que és la mateixa resposta, subrogació dels contractes. Ara, el que està clar és que un model públic de gestió pot garantir el caràcter metropolità. Perquè, per exemple, Sant Climent, que el tenim avui aquí, tindrà concessió vigent. És que si privatitzem i licitem i no guanya l'empresa que gestiona Sant Climent, doncs aquells treballadors treballaran en empreses diferenciades i aquells treballadors tindran la seva subrogació i Sant Climent estarà en una altra partida. I això ens pot passar el mateix amb EMSA i ens pot passar amb molts altres. Ara, un model metropolità pot intentar donar resposta a aquesta dimensió metropolitana? Jo crec que sí. Jo crec que sí. I amb aquesta idea jo crec que sí que va haver-hi una petició que es treballés la dimensió metropolitana, veure com són capaços doncs, de donar la mateixa resposta. Per això dic que crec que fins i tot el model públic pot ser capaç de donar una resposta més satisfactòria pels treballadors i així els hem transmès, que aquesta era la nostra voluntat, i evidentment en temes de condicions laborals les mateixes garanties que els oferirà una licitació o una gestió indirecta, perquè aquí tots ens acoplem als mateixos paràmetres de l'EBEP, als mateixos paràmetres legals, per tant no hi ha una degradació laboral per formar part d'una empresa pública o d'una empresa privada, els principis rectors seran els mateixos. Jo, compartint part del que ha dit ara l'Eloi, jo diria que això també, o sigui, forma part de la lògica de les grans corporacions en posar la por al cos, no? I és, per tant, i en generar també la divisió entre aquells qui podrien ser favorables a que hi hagi una gestió pública, no? Com poden ser també les treballadores de l'empresa en concret, no només per les seves condicions laborals, sinó també per la lògica d'entendre que una gestió pública d'un bé comú és millor col·lectivament. Però en canvi, si un intenta generar també divisió en la lògica del perjudici dels drets laborals, doncs, no, és la reacció també del treballador que busca mantenir el seu propi lloc, però algú els garanteix que si la sentència surt favorable, i o sigui, la pregunta hauria de ser, no? si surt la sentència i per tant no hi ha una majoria com sembla que sí que hi ha per apostar per la remunicipalització de l'aigua i es decideix tornar a licitar i per tant no guanya la mateixa empresa, els treballadors, vull dir, refem la pregunta en quina situació es queden, vull dir que és, no? I posem sobre la taula que en un marc públic les condicions laborals també són o poden ser millors. És evident que tenim molt a millorar en moltes coses, però que també poden ser millors i que es tracta també de que sigui una gestió pública perquè en el control i la fiscalització de la ciutadania també vetllem per aquests drets laborals. I a partir d'aquí puguem construir. Hi ha hagut també tot un debat al voltant del tema metropolità, no metropolità, que si a Barcelona, que si el que s'acabaria generant seria, no, la divisió de l'empresa. Aquí, en aquest sentit, que hi ha com molt, no, el consens de que ha de ser metropolità, hi ha un element central que també té a veure amb que ha de ser el propi municipi que decideixi que sigui així. No, no es tracta de que de facto, perquè existeix una llei
que dona la competència a l'àrea metropolitana, recordar que és l'ens i l'administració pública més opaca i transparent que existeix, de per se, això és així que també l'aigua com a bé comú i parlant també de sobirania municipal ha de poder ser el municipi que decideixi, que no vol dir que nosaltres estiguem en contra d'això, sinó vol dir que és el propi municipi que en aquest procés també ha de poder decidir que mancomuna i que, per tant, gestiona a través de l'àrea metropolitana perquè ho veu com a més positiu i com eina per millorar la qualitat, però que si no és així, com ha passat o pot passar en algun cas, que també respectem i treballem per, no, per garantir que és el municipi que pot gestionar de manera pública l'aigua, com va passar en el cas de Ripollet, que Ripollet volia gestionar de manera municipal i gestió pública i directa l'aigua, no vinculat a l'àrea metropolitana, que va fer tot el procés, però que malauradament en el ple de l'Ajuntament de Ripollet, el PSC, va votar en contra. Sí, jo, una de les coses també que amb l'Eloi a l'àrea metropolitana, l'Ajuntament de Barcelona no, però a l'àrea metropolitana ens tenim el plaer de discutir cada mes sobre diferents punts de medi ambient. Una de les coses que també jo us vull transmetre és que penseu que quan parlem de model metropolità és una cosa que coincidim amb moltíssims dels punts, però penseu que el model metropolità, i és difícil amb el que acaba de dir l'Eulàlia respectant l'autonomia local, hem de pensar que a data d'avui existeix una solidaritat entre els municipis en diferents àmbits d'actuació, com són, i parlo dels tres aspectes, transport, residus, aigua, medi ambient ara, i territori. Us vull posar un exemple sobre la taula. Quan pensem del mapa de com és Barcelona ciutat i com som els pobles on tenim l'agricultura periurbana, hi ha uns municipis que per la sostenibilitat del riu, per la sostenibilitat del medi ambient i per fer aquesta transició energètica que pugui ser més favorable, doncs hi ha uns municipis on l'àrea metropolitana va decidir fa uns anys que hi haurien unes bosses d'espais agrícoles, espais forestals, on no tenen un benefici urbà, però tenen un benefici ecològic. Val? Quan parlem de model metropolità, inclou tot això. I un dels aspectes que el PDeCAT posem a sobre la taula és que quan parlem de gestió de l'aigua, parlem d'una gestió la més eficient possible, pensant, en aquest cas, que és el que em porta a mi, de realitat metropolitana. I amb això a l'Eloi li explico moltes vegades perquè poso el símil amb residus, hem de pensar que existeix un municipi com Corbera que té 39 urbanitzacions, ens agradi o no, s'haguessin fet en època de dictadura o no, existeixen 39 municipis on hi viu una gent i la gestió de l'equilibri econòmic i financer dels residus, del transport o de l'aigua, hem d'intentar pensar en aquest model metropolità. Amb la qual cosa, el que jo sí que els demano, i ara aquí sí que puc fer-ho, perquè a tots els regidors de Barcelona, que és on hi ha el gran nucli de solidaritat, i ho dic així, econòmicament l'àrea metropolitana té una part important perquè la gent de Barcelona, una part dels impostos que van a l'àrea metropolitana, aquesta àrea que cadascú la defineix com vol, que en aquest aspecte hi ha una solidaritat. Per què? Perquè els ecoparcs o els residus doncs no es poden posar enmig de la plaça Catalunya i es porten a una gestió el més eficient possible a tota la regió metropolitana o fins i tot en algun cas fora de la regió metropolitana. Llavors, el que sempre posem a sobre la taula de que el que estigui mal fet, com pot ser l'execució de la sentència, etc., analitzem i treballem. Però l'únic que proposem és que potser a diferents àmbits, diferents municipis o diferents realitats, com poden ser Arenys, Girona o l'àrea metropolitana, poden haver-hi diferents aspectes que siguin el millor per la ciutadania en forma de qualitat, de preu i d'eficiència. I sobretot una cosa que també, com dèiem, també mirem a data d'avui quants rebuts, quants talls d'aigua hi ha pel rebut impagat, com es monitoritza el control del consum, com es fan tot, mirem-ho, no us ho dic jo, mireu-lo i valoreu, però en sèrio,
que pensem, i això sí que Barcelona sempre ho posa sobre la taula, de pensem amb la solidaritat que existeix dins aquest model i relat metropolità. Merci. Bueno, despedim a la Carmen, que ha de marxar. Moltes gràcies per venir. Bueno, amb els talls sí que, abans d'obrir un altre cop el torn de preguntes, he de respondre jo, perquè el tema dels talls sí que no és un tema inherent. Que no hi hagin talls a l'àrea metropolitana no és un tema del sistema que tenim. Ja. Però és un tema de com la ciutadania ha estat lluitant molts anys fins a portar una ILP al Parlament que va prohibir els talls de subministrament. Aleshores, hem d'agrair no al sistema que tenim a l'àrea metropolitana, sinó a la ciutadania que s'organitza cada dia i està cada dia intentant que no hi hagi més talls de subministrament, que ens segueixen havent a les famílies que viuen ocupant perquè no tenen casa. Llavors, a més, tenim companyes que estan ara mateix en un procés de mediació amb Aigües de Barcelona que les ha denunciat per una ocupació. Aleshores, els talls de subministrament a l'àrea metropolitana no són un tema solucionat. Hem d'anar amb compte. I fem una última... Obrim un últim torn de preguntes, no? I tanquem aviat. Bé, jo sóc membre d'Aigües Vida i bueno, voldria dir-los als treballadors d'Aigües de Barcelona que sempre tindran tot el nostre suport i que estem segurs, bueno, que si els governants no compleixen amb respectar els seus drets en cas que es municipalitzi la gestió de l'aigua, doncs que tindran tot el nostre suport. Ells van manifestar, van fer un escrit, que estaven molt preocupats pel model de gestió, no? De si es trinxava, diguem, si es partia la gestió d'àrea metropolitana als municipis, i nosaltres, doncs, les reunions que hem anat tenint amb les diverses forces polítiques, hem anat bueno, doncs, dialogant amb elles per convèncer-les de que s'havia de tenir un model de gestió metropolità. I crec que en aquesta direcció doncs anem força bé i que l'escrit que van fer ells, que anava des de la CGT fins a UGT, passant per comissions i un sindicat, que ara no recordo el nom, d'Agbar o d'Aigües de Barcelona, doncs va ajudar. No? Jo voldria fer, acabo amb això, i voldria fer una pregunta, i és que fa un temps des d'Aigües Vida vam fer un estudi, crec que va ser el 2013-2014, que bueno, hi havia uns costos associats a la factura de l'aigua, bueno, no associats a la factura de l'aigua, del 56%. És a dir, la ciutadania de l'àrea metropolitana pagava les pèrdues en xarxa, la publicitat que feia Agbar, no sé si Agbar feia... tota una plana de l'avantguàrdia, doncs la gent quan obria l'aixeta l'estava pagant. No sabem si tota la publicitat, els milions que s'estan gastant ara ho estan pagant els veïns i veïnes quan obre l'aixeta, però a mi no se m'acudeix un altre lloc d'on treguin els diners que no sigui d'on, bueno, de la ciutadania que obre l'aixeta per veure, per rentar-se, per rentar els plats, etc. No? La meva pregunta concreta seria si tenen coneixement, sobretot els que estan governant, si tenen, tant en Isidre com l'Eloi, si aquests costos dintre de la factura encara els estem pagant, és a dir, si estem pagant el cànon del coneixement, si estem pagant les pèrdues, si estem pagant la publicitat, etc etc. I a més també hem fet un estudi sobre, comparant les previsions que tenien abans de la creació de la mixta, i els beneficis que preveien i els beneficis que tenen ara. I resulta que són un 60% més elevats del que preveien. És a dir, que es podria baixar el preu, pues, com a mínim, per ser dos dígits, 10%, no? Per no dir un 50%, que seria potser massa arriesgat. No? Bueno, que
Què en pensen de que ara mateix els veïns de la teva població, Isidre, estiguin pagant, si és que encara es manté, 60% superior a el que preveien, estiguin pagant la publicitat d'Agbar, estiguin pagant el know-how, el coneixement que han aconseguit gràcies a la gestió que fan a l'àrea metropolitana i a sobre fan negoci per tot el món, amb el coneixement que els donem nosaltres. Bueno, saber, i a l'Eloi també, evidentment, saber perquè ara no tenim les... Sí que hem accedit a xifres d'això del pla econòmic que preveien i els beneficis que tenen, però no sabem si encara estem pagant doncs, la publicitat, les pèrdues, etc. Aquesta no és senzilla. En principi, totes les despeses que has dit segueixen figurant en el rebut. De fet, l'última pregunta que els vam fer, que eren les despeses de comunicació, ens van comunicar que el 2017 s'havien gastat 1 milió d'euros i que sabem que el primer quatrimestre de 2018 portant un altre milió, per tant, estan en un creixement exponencial de despeses de comunicació que al nostre entendre no van associades a una campanya per la sequera o de sensibilització, sinó que no tenen un clar objectiu de posicionar marca. I no té sentit que amb el propi rebut de l'aigua estem pagant la posició d'una marca, algú que hauria de sortir dels seus dividends que per algú els tenen. No? I com deia, la sentència apunta també diferents despeses que són impròpies. El cànon de coneixement, que per qui no ho sàpiga, vol dir que nosaltres paguem més d'un 3% per accedir al seu coneixement, que això repercuteix en uns 10 milions anuals. La sentència considera que és un cànon impropi perquè ells, pel fet de tenir aquest coneixement, han accedit a una concessió. No s'ha de retribuir amb dividends i amb el cànon perquè estaríem retribuint doblement aquesta companyia. No? Llavors, com hem actuat? Nosaltres hem pogut... la tarifa a l'àrea metropolitana funciona amb un acord marc, que és una fórmula polinòmica que dura 4 anys. Nosaltres, a través d'aquesta fórmula, hem aconseguit baixar aquest 5%. Però aquesta fórmula, ho hem explicat en algun consell, no té poc recorregut més, perquè és una fórmula molt encorsetada a que no ens deixa entrar en el fons de la qüestió. El nostre interès seria doncs modificar aquest acord marc, que voldria dir que fem un nou expedient tarifari i creiem que aquí podrem ajustar alguns conceptes doncs, que fins i tot sentències ens estan determinant que són impropis. I altres tampoc ho podrem fer amb aquest mecanisme perquè formen part del conveni de constitució de la Societat d'Economia Mixta. Quan creen aquesta societat, allà estableixen doncs, uns beneficis i uns, per exemple, el cànon de coneixement està, per tant, fins que no sigui ferma la sentència i anul·li la Societat d'Economia Mixta, hi ha algunes despeses que no podrem intervenir. Això seria simplement fent de regulador i a banda de tenir un model públic doncs ens estalviaríem el repartiment de dividends, ens estalviaríem totes les contractacions que hi ha dintre el propi grup que es fan sense concurrència pública, vull dir, aquí encara tindríem més recorregut, però és cert que, bueno, que és molt feinós, vull dir que ara hem aconseguit un 5%, si fem un nou expedient tarifari creiem que podem aconseguir un pas més, un cop tinguem la sentència un pas més i finalment, la gent no se n'en recordarà, però també direm que amb el model públic podem aconseguir un últim pas. No? Per tant, és veritat, jo també havia dit abans aquest 10%, crec que sí, és senzill, ara mateix estan en ordre de magnitud de 40 milions de beneficis, 10 milions de canon de coneixement, són 50 quilos que podem retallar anuals. O sigui, imagineu-vos a un contracte de 35 anys, doncs només amb aquests dos conceptes, clar, algú que està ingressant 50 quilos anuals, quan se'n gastarà per defensar els seus interessos? No? De fet, han dit que s'han gastat més de 20 milions en campanyes comunicatives, estudis jurídics i estudis per defensar el model públic o privat. Per tant, molts dels partits polítics que avui estan aquí deuen haver rebut doncs, aquests assessoraments que estan fent. Però jo crec que hi ha marge per recórrer. I respecte als talls, jo aquí seria, també hem de parlar molt clar. No ha sortit cap concessionària ni elèctrica, ni d'aigua, ni de gas dient que ha hagut de reduir els seus beneficis per donar cobertura a una situació d'emergència habitacional i de subministraments. Ells no es gasten un euro, ho paguem tots. O sigui, deixem de posar en un concessionari que està administrant tarifes públiques i el que paga la ciutadania com si això fos una obra social. És que no han posat un euro. A més, quan fan la creació de les tarifes són ingressos no tarifaris,
Per tant, vull dir, tot això ho estem pagant nosaltres, tots aquests talls, tots aquests impagaments, tot, ho està pagant la ciutadania, no ho està pagant cap concessionari. I en el cas de l'àrea metropolitana, en els de l'electricitat, és claríssim. Què és el que nosaltres dibuixem? I com entenem que s'hauria d'entendre si és que s'hagués de fer un contracte de licitació? Doncs que no pot ser que el que s'asseguri siguin els dividends i el que sempre quedi pendent d'assegurar sigui l'accés universal. Per tant, quan van bones, tots hi guanyem, i quan van dolentes, tots apetxuguem. Perquè ningú se li podria que un ajuntament digui que doncs no donarà beques menjador, oi que l'Ajuntament doncs treu diners d'una banda per posar-los a l'altra? Doncs a mi m'hauria agradat que ens expliqués Aigües de Barcelona que durant el període de crisi del 2008 al 2018 doncs ha reduït en 10 milions els seus dividends. Llavors m'ho començaria a creure que estan fent una política de RSC. Però si no, és pur maquillatge. Jo crec que aquí nosaltres no podem comprar aquesta tesi d'un concessionari, perquè realment la inversió en combatre els talls d'aigua ha sigut nul·la. Això sí, en campanyes de comunicació, un quilo amb el primer quadrimestre del 2018. Voleu afegir? Sí? Sí, merci. En tema de preu, jo no podré contestar perquè l'Eloi sap i apareix el responsable de tot el que es porta amb l'aigua metropolitana. Penseu que ell mateix ho ha dit, és difícil el control, però jo penso, i això ho hem comentat més d'una vegada, de que els responsables polítics de la gestió pública doncs tenim unes obligacions i les hem de complir. Llavors, respecte a si posen campanyes publicitàries, no ho sé, però estic segur que el regulador i els que controlen no ho permetran, segur, estic seguríssim. És més, si la sentència, quan surt que tot això no s'ha de pagar, doncs ho hauran de retornar, que és el que dirà la sentència. Què és el que vull dir això? De que hem de treballar plegats perquè el servei sigui el que l'àmbit públic, la governança pública, sigui la millor que sigui pels veïns. Això és el que em refereixo. De la distribució dels costos del preu, això no et puc dir, i l'Eloi en sap molt més que jo. Gràcies. Jo hi ha una... Aigües de Barcelona i la gestió de l'aigua a l'àrea metropolitana no és pública. Vull dir que ho podem repetir moltes vegades, però no és una gestió pública. I a partir d'aquí parlem de tot el que ve, parlem de... Doncs, o sigui, amb el tema del detall de la factura, doncs, no ho sé, però Agbar Suez va facturar 2.300 milions de beneficis l'any passat gestionant l'aigua. 2.300 milions... que d'on els té. Agbar, en canvi, en els darrers 5 anys va acomiadar 200 treballadors, no? Però el holding té uns beneficis de 2.300 o factura 2.300 milions, però també obté beneficis. Quan parlem de gestió pública o gestió privada, en el cas d'Agbar, la xarxa d'aigua que gestiona té unes pèrdues del 22%, en canvi, en gestió pública, del que coneixem, les pèrdues són d'un 8%. No? Anem veient, i tot això, directe o indirectament, sí que ho acabem pagant en la factura. Vull dir, si una empresa gestiona l'aigua i obté beneficis, la pregunta és com obté aquests beneficis, si no és a través del que factura a les veïnes. És fent altre tipus d'activitat que a través o que diversifica o que s'aprofita de que gestiona l'aigua per fer altres coses i gestionar altres coses. Això també és el que volem, no? Doncs que a través de que hi ha tot un debat al voltant d'això, i el que sí que és clau per nosaltres és definir què és gestió pública i què no, i és en aquest sentit una empresa mixta no és gestió pública, no és gestió pública i directa, que és el que entenem que ha de respondre a la gestió de l'aigua, i que de manera directa o indirecta nosaltres hem anat pagant sistemàticament els beneficis d'aquestes empreses, perquè malgrat acomiadin treballadors, elles sí que any rere any han obtingut beneficis. Voldria... Només tinc dues reflexions petites pel que... per
comentar el que he sentit ara és que a França també, i això va ser el cas a París, les empreses privades, les dues grans multinacionals amb les seves filials passaven el temps dient i explicant que el que feien era un servei públic, perquè podem considerar que el servei de l'aigua al ciutadà és un servei públic, però un servei públic delegat amb marges de beneficis tan importants com les que feien, que obeeix a una lògica financera. És potser un servei públic, però operat per una empresa privada amb gestió privada. Per això jo penso que hem de saber de què estem parlant. Existeix un servei públic, però està gestionat per una empresa privada que té uns interessos privats, també, o és un servei públic gestionat pel públic i amb un interès públic, com deia Bertrand de la Noé, sempre deia el meu accionariat són els ciutadans de París, i això sí que és una diferència molt gran. I el segon punt que volia dir, que no havia dit en la meva presentació, és que podríem també tenir la millor voluntat de control, podríem tenir els millors tècnics, els millors enginyers per poder controlar, però mai no podrem controlar realment una gran multinacional que cada vegada té més un sistema d'opacitat financera amb una enginyeria financera absolutament incontrolable. Si voleu de veritat tenir una idea clara de la comptabilitat d'una empresa multinacional, heu d'entrar dins dels comptes de la casa matriu per entendre alguna cosa. No és només això, però pel que fa al personal també, etc. A París, per exemple, hi havia un informe de delegació. Llavors, això és una obligació. Teníem un informe que ens oferia l'empresa privada cada any per parlar-nos dels marges de la situació financera, del personal, etc. Evidentment, quan vam passar nosaltres a la gestió pública directa, vam veure la realitat de les coses. El que declaraven pel que fa a personal era fals. Hi havia menys personal que el que havien declarat. El que havien declarat per algunes obres era fals. Havien sobredeclarat, havien infraefectuat els marges que havien declarat, que eren al voltant del 7%, eren al voltant del 15% i alguns anys al voltant del 20%, i tot era així de fals. Si, si no esteu, no teniu la capacitat de gestionar, no podeu controlar, no es pot controlar. Es pot controlar en part, però mai no es podria controlar al 100%. I aquest és un tema molt important per mi, perquè és un tema que té a veure amb la democràcia. Són els grups privats que decideixen una política tan, tan important i tan sensible com ara la gestió de l'aigua, o és una assemblea de representants polítics i representants de la ciutadania? És el sector privat que decideix el mode de gestió i sobre la factura de l'aigua, o és els polítics amb concertació amb els ciutadans que decideixen això? És una qüestió de democràcia, no és una qüestió de marges financers, és una qüestió que té a veure amb la democràcia, i això s'aplica a l'aigua, però a d'altres sectors. Però és clar, l'aigua és un dels primers béns essencials. Per això hauríem de tenir aquesta vigilància política i democràtica de base, per assegurar-nos que el servei està ben gestionat. Això també està, és la veritat, i això ho heu entès perfectament, que jo estic aquí defendent la gestió pública, però una gestió pública, és clar, hauria de ser avaluada. També hem de tenir eines de control. Hi ha males gestions públiques, això sí, que pot existir, però és dolent pensar que la gestió privada sempre seria millor que la gestió pública. Això no és veritat, perquè l'operador sempre tindrà uns interessos que seran seus i que no serveixen al públic. Gràcies, Anne, i a tots els representants. Jo crec que ho deixarem aquí, si us sembla bé. No tinc res més a afegir. Agraïm molt a l'Anne que ens torna a visitar, a explicar-vos que estem traduint el llibre de l'Anne. L'Anne és autora d'un llibre que es diu La meva victòria contra les multinacionals,
una batalla per l'aigua que explica la remunicipalització de París. L'estem traduint i adaptant al context de Barcelona i el posarem a disposició de tots quan el tinguem, ja us avisarem, per seguir aprenent d'aquesta experiència que creiem que tenim molt per aprendre i que volem posar a l'abast de tothom per poder seguir debatent, per poder seguir construint aquest model que volem que sigui el futur de l'àrea metropolitana. Avui hem vist com es dibuixa una possible voluntat política. Creiem que hem de seguir treballant. Tenim uns mesos per endavant que seran molt intensos per seguir apretant, seguir escrivint a tots els partits i demanar, ja ha marxat la representant del grup socialista, però sí que demanar especialment al grup de demòcrates i al grup socialista que segueixin avançant, que seguim parlant, que seguim amb aquest debat obert, perquè tenim unes demandes molt concretes per als programes electorals d'aquestes municipals. És moment d'elaboració de programes i sí que ens agradaria que incloéssiu el màxim de demandes possibles per poder treballar cap a aquesta majoria i construir aquest nou model. Llavors, ens convideu als debats que vulgueu, nosaltres vindrem, si no, nosaltres us convidarem a debats. Agraïm molt que hagueu vingut, esperem que vingueu els següents també, tots, i sí demanar-vos tres coses que inclogueu als programes. El primer és el compromís de crear una empresa pública, un cop tinguem la sentència del Tribunal Suprem. Abans de crear aquesta empresa pública s'ha d'executar la sentència, evidentment, executar la sentència i després crear aquesta empresa pública. Incloure la gestió de l'aigua pública i democràtica a l'àrea metropolitana com una prioritat per l'acció política de la propera legislatura. Ha sortit aquí molts cops que l'aigua no havia estat una prioritat política fins ara. Creiem que ara ho ha de ser, perquè, com diu l'An, és una qüestió de democràcia, és una qüestió de qui està gestionant els nostres béns comuns, i la primera per la qual hem de començar creiem que és l'aigua. I per últim, crear aquest observatori ciutadà de l'aigua a l'àrea metropolitana que hem de començar a dibuixar, que hem de començar a pensar. I aquí us interpel·lo a vosaltres també, els que heu vingut avui, perquè ens ajudeu en la campanya que hem començat a que aquesta campanya agafi dimensió metropolitana, no només a Barcelona, i que comencem a pensar entre totes quin és aquest model que volem d'observatori i com comencem a construir-lo. Per últim, ha sortit a les notícies ahir, em penso, que la consulta de Barcelona tornarà al ple del proper divendres, aquest divendres no el següent, si passa la comissió de presidència que ha de passar demà, demanar als grups que es van posicionar en contra que votin a favor en aquesta nova votació, i també l'he traslladat a la Carmen Andrés. Si li pots traslladar la Francina, nosaltres quan acabem amb l'acte d'avui ens posarem a treballar per això i demanar-vos a vosaltres la màxima col·laboració si hem d'anar a fer pressió perquè algun grup decideix votar en contra també. Fins aquí. Agraïm molt a tothom, també als que han estat organitzant aquest evento, en aquest espai meravellós que hem tingut i ens veiem aviat. Moltes gràcies.